Bon dia, Joan, i bon any. No sé si una mica, després de jugar tants partits seguits en una setmana, us ha vingut bé tenir aquesta setmana per entrenar més i preparar millor el partit? Sí, jo crec que el jugador accepta que el calendari és el que és, llavors a partir d'aquí, si segueix una miqueta les pautes que almenys jo hi poso com a entrenador, és no buscar excuses. Nosaltres vam anar a Baskonia, vam jugat menys de 48 hores abans aquí i vam competir molt bé i vam estar a punt de ser capaços de guanyar una pista molt difícil. Llavors, aquests dies ens ha servit bàsicament per reciclar-nos una altra vegada, com tu deies, per veure de quina manera són capaços d'oferir una bona imatge amb el partit contra el Real Madrid i seguir creixent, sobretot pels equips que més ens afecten a la classificació, que la setmana que ve en tenim un també directament. Però bé, hem entrenat bé, tenim les baixes ja conegudes del Pons i del Rafa, Luz, segueixen de baixa, però els altres han entrenat bé i hem entrenat a un bon nivell i serios i estic satisfet de com portem la setmana entrenant. Molt bon dia, Joan, primer de tot. El partit del diumenge serà contra el líder de la Lliga, el Real Madrid, però és veritat que les circumstàncies poden fer que comenceu el partit en descens, i en el cas que el Burgos guanyi el Joventut al matí. Quin és el grau de preocupació de la plantilla, teu també, per aquesta situació que ara sí que sembla que patirem una mica més degut a aquestes dues victòries seguides del Burgos? Com estan els jugadors i per què creus que hem arribat a aquesta situació? És veritat que és perquè hem perdut 10 partits durant la temporada, però quin anàlisi fas? Tot i que moltes vegades jo cometo molts errors, però jo us transmeto a la primera roda de premsa de la temporada. I no sé si la primera roda de premsa algú devia pensar que eres un cenizo, però jo us deia que patiríem, o no ho vaig dir. Ho vaig dir-ho. I que teníem un equip que anàvem a patir i que devíem estar preparats. Que les expectatives que es volia... Nosaltres serem un equip que haurem de treballar-nos molt i cada partit. Ahir comentàvem amb alguns companys de partits que nosaltres hem jugat fins ara i tot i que ens agradaria tenir alguna victòria més, en el partit que clarament tots podem coincidir que ens hagués agradat treure és el de Lleida, no? Ja no vull parlar de baixes del Lips o del Rafa, d'un tio que portava un dia entrenant i un altre que en portava 7 dies, no vull parlar d'això. Però, excepte el de Lleida, no sé quin més la gent es pensa que podíem guanyar. Que nosaltres hem d'anar a Baskonia i a València, com hem fet els últims 15 dies, i mirar-los cara a cara i competir amb ells i posar-los ous per corbata, sí, ho hem fet. I si es més despistat, si haguéssim tingut més de fortuna, haguéssim dominat algun aspecte tècnic com és el rebot defensiu, que està sent un problema molt greu, doncs igual haguéssim pogut guanyar. O sigui que nosaltres anem a totes les pistes a guanyar, venim aquí i sortim a guanyar, però no sempre pots fer-ho. Dels partits que a priori tu tens que guanyar o perdre envers la teva capacitat, doncs el de Lleida és el que més mal ens fa i ens sap greu a tots i no volem buscar excuses amb coses terciàries. Però de la resta hem d'estar preparats per això. L'altre dia jo parlava amb el Gerard Encuentra que portava 6 partits seguits perduts. És el normal. Si has jugat a casa contra Unicaja, el Baskonia, el Real Madrid, el Barça i vas a jugar a camp de Bilbao, del Granada, el normal és que en aquests partits a fora pateixis o perdis. Que perdre 6 partits seguits com ells van perdre i nosaltres podem estar en xifres semblants en una o altra temporada és bastant normal. Jo crec que no ens sorprèn. Que no ens agrada perdre partits i més partits que hi ha algun moment en què tens opció de guanyar, com és l'altre dia a Baskonia. Baskonia ens va fer 17 triples. Quantes vegades ha fet 17 triples aquesta temporada? Cap. Per què ens passa a nosaltres? Ens passa per moltes raons tècnico-tàctiques i jo seré culpable de moltes d'elles, però és perquè hi ha una plantilla amb aquesta amenaça brutal que pot tenir. València, quan va veure que les coses es complicaven, va apretar les dents i ens van apretar molt les línies de passe. Estem competint bé. Que podem fer-ho millor? Segur que, però el que jo sempre us dic des del principi de temporada és que no podem tenir un grau d'expectatives excessivament alt perquè si no el grau de frustració és paral·lel
en aquestes expectatives. Calma, si nosaltres hem de fer les coses bé. Que reconeixem errors, jo ho he reconegut davant vostre, moltes vegades, els meus, ja no els de jugadors, els meus, no tinc cap problema en fer-ho, però hem de ser conscients del que estem portant i el que estem fent. Que l'equip creixerà, que esperem que tant el Costas com el Xavier ens ajudin endavant, esperant que pugui recuperar-se els altres dos, ens ajudaran, que altres jugadors que tenien més presència l'estan tenint ara, però jo crec que dins de la plantilla o dins del grup jo no estic notant un grau de nerviosisme ni de frustració, sinó que la nostra realitat, per sort, per desgràcia, és aquesta, i que lluitarem i competirem i que quan siguem capaços d'engaltar un parell o tres de victòries seguides tot pot canviar, ja ho sabeu, no estem gaire lluny d'aquells que estan per sobre, però nosaltres estem molt conscienciats del que s'espera a nosaltres dins de l'equip, almenys. Bon dia, Joan. Has dit que hem competit contra València, Unicaja, Baskonia l'altre dia. Com se li pot fer mal al Real Madrid? És veritat que és un equip que sempre parlem, equips d'Eurolliga, és veritat que venen de jugar entre setmana, però la rotació també és gran. No sé com se li pot fer mal a aquest Real Madrid. Jugant en 6. Podem jugar en 6 o 7. No, jo crec que el Real Madrid, que està fent una gran temporada, ahir estàvem mirant els jugadors que estaven fora del ròster i els 3 o 4 jugadors que tenen fora del ròster serien titulars en qualsevol equip, no de CB, sinó de l'Eurolliga. Jo crec que no els afecta el fet de jugar 2 partits, i més si a l'últim han jugat a casa, un partit que al final es va tornar bastant fàcil de superar. O sigui que jo crec que a nivell de desgast no els sorprendrem, però llavors al final què has de fer? Coses que no toquen fer contra València, contra Baskonia, que són equips d'un potencial semblant. Nosaltres no vam inventar res, vam ser bastant fidels al nostre estil, intentant, per exemple, aquests 2 últims dies nosaltres hem tingut el menys nombre de pilotes perdudes de tot l'any, contra Baskonia i contra Lleida, inclús. O sigui que això és una premissa, no fer regals. L'altra és ser bastant més sòlids del que hem estat en el rebot ofensiu, que està sent un problema greu per nosaltres i que involucra tot l'equip, no només els homes grans, que és el que normalment es tendeix a qüestionar, sinó a tot l'equip. Moltes vegades els equips que juguen, per exemple, contra el Real Madrid, el que fan és bloquejar-lo amb ell, llavors l'home que l'està bloquejant no agafa el rebot, però l'han d'agafar llavors els perimetrals. O sigui, tothom s'ha d'involucrar en aquest problema que estem tenint. Però hem de fer alguna cosa? No farem cap sorpresa. Qui esperi que fem alguna cosa estranya no la farem. Serem fidels al nostre estil, a la nostra manera de jugar, jugant, evidentment, als nostres límits per tenir unes possibilitats, però no farem ni trampes ni farem coses estranyes, serem bastant durs en la nostra manera de fer, intentant ser eficaços sobretot, pensant que qualsevol regal en termes de mals tirs també ells et penalitzen molt ràpid sortint al contraatac. Si ells, a més de tenir 3 tios de 7 peus, els hi deixes córrer i anotar-te punts gratis, doncs estàs mort. Llavors la primera lliçó és que hem de ser capaços de forçar-los a jugar a mitja pista a ser possible. Parlaves abans, Joan, de les cares noves de Costas i de Xavier. Una mica com veus la seva adaptació al dia a dia i què esperes que vagin aportant a l'equip? Jo veig que va millor i de fet parlava amb un d'ells, percebo que ja hi ha en molt pocs dies, masses pocs dies, perquè normalment es diu que tu integres un jugador o coneixes un sistema ofensivament, que és el que a vegades més costa, en 6 setmanes. Evidentment nosaltres no tenim 6 setmanes, no podem esperar 6 setmanes. Hem fitxat 2 jugadors que teòricament estaven en forma, no jugaven als seus equips, inclús jugaven en posicions diferents, perquè un jugava de 2 i l'altre jugava de 5. I aquí l'hem fitxat per jugar d'1 i jugar de 4. És a dir que tot és un procés que la gent moltes vegades se li escapa, i ho entenc que se li escapi, perquè a mi em pregunten de com es fa qualsevol cosa i tampoc la sabria fer. Però són jugadors que estan en vocació, coneixen la lliga, jo crec que el sistema que els hi plantejo els hi agrada, la responsabilitat que aquí tenen, a diferència de la que tenien a Tenerife o a Unicaja, és molt diferent.
Ells han vingut sabent que han d'adquirir aquesta responsabilitat i que no hi ha marge d'esperar gaire temps. Els veig bé, els veig relativament feliços i anem a veure si són capaços d'integrar-los el més ràpid possible. Però insisteixo que això no és una vareta màgica, que agafes, arribes i ja ho saps fer. Quan portes 2 anys sent el substitut del Xermadini i del Guerra, has jugat els minuts de la bessura i ara et passen aquí a jugar, fer-te jugar de 4 i jugar 20 minuts o 25 minuts. L'altre que el van fitxar de 2, aquí a jugar d'1 i quasi no va jugar, allà no va jugar ni a 2 ni a d'1, no va jugar. Doncs això no és fàcil. Jo no busco excuses i crec que tenia un perfil d'entrenador que no les ha buscat mai, però això requereix un procés. Però estic content i tot lo introvertits que són un i l'altre, un més que l'altre, crec que el sistema els encaixa i que aviat ens donaran més resultats del que esperem. Ara que han passat les festes de Nadal i aquesta muntanya russa de partits, jo volia saber com està Joan Plaza, com està de forces, perquè a més d'aquí unes setmanes compliràs un any aquí al club i saber si has notat aquest desgast com a tècnic durant, sobretot, aquests últims partits amb el Morabanc i a més ara que encararàs fins a l'aturada de Copa certs enfrontaments que seran importants també per consolidar-se, per consolidar la permanència a l'ACB. Quan vaig venir aquí fa un any sabia on venia, sabia de dificultat, sabia que estava agafant un equip que estava en les últimes posicions, vam fer una gran segona volta, vam patir alguna ratxa, 2 o 3 partits seguits, però no gaire més. Jo crec que teníem un equip completament diferent a l'actual, tot i que mantinguem 5 o 6 jugadors, a nivell d'estructures o a nivell de talent en algunes posicions era diferent. Jo sabia on venia i sabia que, evidentment, tot i que vam fer una gran segona volta de Copa del Rei o de playoff, que era difícil. En la reestructuració, això, les coses canvien. Això és quan tu jugues a cartes, jo no sóc un bon jugador de cartes, et donen les cartes i llavors del que es tracta és de jugar-les el millor que pots, però sent conscient de que si tens unes cartes molt altes o molt baixes podràs fer una mena de joc o no. Llavors, jo soc bastant conscient de com m'han repartit les cartes, del tipus de jugadors que tenim. Crec que, com us he dit al començament, des del començament de temporada, aquesta temporada, jo no he pintat un camí de roses en absolut, ben al contrari. Llavors jo estic molt tranquil, sabent de la dificultat, i és evident que en el meu cas dormo poc, massa poc, o que a vegades et fa mal l'estómac o que no tens ni ganes de menjar, que està bé perquè així m'aprimo, però ja sé on vinc, que t'agradaria que les coses anessin millor, t'agradaria haver esgarrapat un d'aquests 2 partits que hem estat tan a prop, que m'agradaria tenir 1 o 2 partits més guanyats, sí, i a tothom, però és el que us dic sempre, hem de ser conscients, i jo en aquest sentit ho soc. Que la gent espera més de l'equip o de mi, no sé el que esperen, sé el que depèn de mi. El que depèn de mi és estar a les 7 del matí en peu, arribar aquí a les 8 del matí, ser capaç de parlar amb cada jugador, ser capaç de treure el millor profit d'ells, intentar convèncer la gent que dirigeix el club en l'estructura de quines coses podem fer, matisar, millorar, però jo percebo l'equip bastant tranquil. Jo crec que haguéssim generat a dins de l'equip, i això sí que me n'he ocupat jo, un grau de frustració molt gran si haguéssim estat parlant amb facilitat d'una Copa del Rei o d'uns play-off. Jo això no he parlat. Una altra cosa, nosaltres anàvem per les 12 victòries i a partir d'allà, si eren capaços d'adquirir alguna més, llavors estic bé, em sento cuidat, em sento estimat, em sento respectat, entenc que no puguis caure bé tothom. Això jo vaig aprendre al Real Madrid, precisament, que guanyes la Lliga un any i l'any següent ja tenies tares quan anaves primer de la Lliga. Això ho aprens. El que m'agradaria és que tothom anéssim de la mà, siguin conscients de la nostra situació i fossin valents i convençuts de que podem fer un bon partit, per exemple, diumenge contra el Real Madrid, sent fidels a la nostra manera de fer, divertint-nos, sent humils, sent treballadors, treballar per aquestes pilotes dividides, engrescant i esperant que el públic sigui capaç també de ser conscient de qui som, per què som, i que, evidentment, l'ajuda de diumenge, em sembla que vestits de blau, m'han dit, quasi tothom, per fi, és un al·licient més. Hem de venir aquí a divertir-nos, a fer les coses bé, a ser conscients. Jo ho vaig dir una vegada a Kaunas, quan Kaunas no tenia el pressupost que té ara, tu acabes els partits i la gent et donava les gràcies.
I perdies, Deien alguna com així, era atxio. I clar, per un mediterrani com jo, que tu perdis i algú et doni les gràcies, però això què és? No? Estic en un altre planeta. No estic dient que això ho fem aquí, però que siguem conscients de qui som i què som, què és el que maneguem, i a partir d'aquí, a partir-nos la cara amb el Real Madrid o amb qui sigui que vingui aquí, però a divertir-nos, a ajudar, a estar positius, a sumar, públic, jefes, entrenadors, staff tècnic, gent d'oficines, tothom de la mateixa mà. És l'únic que demano. Una pregunta més? Sí. Una mica la línia del que comentaves ara, no? Que era una aspiració que tenies, que cada bombonera es vestís de blau, que et sembla una mica aquesta iniciativa del club de regalar aquestes samarretes. Suposo que el repte és que la tornin a portar en els pròxims partits i com pot ajudar el públic aquest diumenge a aquesta empenta que necessita l'equip per intentar tenir opcions. Sí, jo he dit moltes vegades que això quan entrenes a segons quins equips, la participació pública és relativa. O sigui, he estat en equips que no fa falta que expliqui que el que tenien que fer és moure les joies, no? No importa. Aquí som 4 i contents i orgullosos de ser 4, doncs anem a partir-nos la cara. Ja entenc que jo no soc ningú per canviar hàbits del passat, però aquí venir com si anessis a l'òpera, necessitem gent que vingui a embrutar-se la camiseta, vagin bruts, ara els donem una camiseta blava que esperem que portin cada partit, si els que no se'ls doni perquè no siguin abonats poden venir a blau, millor, si poden estar guanyant o perdent. I això es tracta de ser un equip i un país petit, un equip petitet, allò ser orgullosos del que som, però no trobar mancances on no, som el que som i així llavors què vols? Que vinguin, si pot ser mitja hora abans, que ja sé que és una utopia, que arribin un quart d'hora abans, que vinguin vestits de blau, que vinguin, ja no dic que vinguin després del dinar, aquí no juguem, a les 6, que mengin bé, beguin bé, vinguin contents i vinguin a ser molt participatius, i això ens ajuda. Ja sé que jo només em dedico a l'apartat tècnic, però realment hauria d'haver-hi un premi pels 2.000 primers que arribessin. Què sé jo, m'ho invento, però realment hem de ser capaços d'entendre que quan tu entres al Carpena, o Baskonia, o Madrid, o et dic que Fuenlabrada, quan era el seu dia, o Manresa, en l'escalfament els jugadors ja notin la pressió del públic. Si la gent ve, quan el partit ha començat, això és una cosa que mica en mica hem d'anar esgarrapant perquè la gent vingui una miqueta abans. Tot ajuda, i llavors res més és el que jo espero, que ens ajudin sobretot en els moments més complicats, quan hi hagi un parcial en contra, no quan les coses vagin de baixada. Els jugadors estan treballant bé, estan a gust, tenen ganes de fer un bon partit diumenge, i en el pitjor dels escenaris, tot i que perdem, que sortim sent millors, i això ja sé que hi ha molta gent que ven fum, no és el meu cas. Jo vull sortir millor en el sentit que hem mirat a la cara a 3 equips de l'Eurolliga, el campió de la Lliga o l'actual primer de la Lliga, doncs anem a això que ens enforteixi de cara al Breogán, de cara a Gran Canària, de cara a tots els equips que a Manresa, que hem d'anar allà a Manresa, que ens enforteixi, encara que haguem perdut, però nosaltres anem a guanyar al límit aquest partit de diumenge.